Havia una vegada una girafa que complia els 15 anys i els seus dos amics, el mussol i el conill, van preparar-li una festa sorpresa i li van dir que quedaven a la platja i que portarien els ingredients per fer una paella i allà van quedar. Hola, bon dia! Què és això? I van veure un globo. Ai, no hi arribo! Au! Vaig a buscar el globo. Gràcies! Ai, el globus! Que bona! Globus, espera! Ai, quasi t'atrapo! No t'escaparàs! Ja et tinc! Quasi t'atrapo! Quantes papallones! Oh! Socors! Vigila el riu! Ole! Oh! Socors! Ajuda, sisplau! Cascovà! T'he agafat! Per fi he sortit! Gràcies! De res! Lleó, desperta't i obre la porta que estic prenent el sol. Uf, quina mandra! Oh! Heu vist el meu globus? Va, té, i deixa'ns en pau. Gràcies, però està una mica desinflat. Atxum!